Soc la Consol Camó, mare de la Queralt Creixans, que aquest any començarà a l'Institut de Taradell. Jo em dic Xavier Besols Palomar, visc a Espinelves i sóc pare de l'Eloi i l'Oleguer, que tenen 12 i 14 anys i van a l'Institut de Referència a Taradell. I el problema amb què es troben les dues famílies del poble és que a pocs dies de començar el curs escolar no saben encara com portaran els seus fills d'Espinelves fins al centre educatiu de referència. Exposen que el Consell Comarcal d'Osona, responsable de garantir el transport dels alumnes fins a les escoles i instituts, no els ofereix l'opció de pujar a un autobús des d'Espinelves, portar-los a Taradell i tornar-los a casa, en el cas dels joves que cursen educació secundària obligatòria. Sí que poden utilitzar el transport escolar des de Viladrau, ja que els veïns d'aquest municipi també tenen l'Institut de Taradell com a centre de referència a l'ESO i se'ls concedeix una beca de transport per cobrir les despeses per anar i tornar d'Espinelves a Viladrau, a càrrec de cada família. Una solució que a les famílies Sanuy Bassols i Creixans Camó no els és viable tenint en compte les seves professions. A més, els horaris de transport escolar passant per Viladrau tampoc creuen que siguin els adequats per als seus fills, perquè això els comportaria molta estona d'espera abans d'entrar a l'institut o fins a tornar a casa. Això representa per mi una vulneració de drets, una desigualtat que dins del país hi ha nens que hi poden anar i nosaltres a Espinelves, per ser pocs, per ser un poble petit, no tenim el transport i s'escuden amb el tema de la beca quan no ens solucionen el problema logístic. Després de l'empenta d'algunes famílies, fa 3 anys es va aconseguir que hi hagués transport escolar des d'Espinelves a Viladrau, en el cas dels alumnes d'infantil i primària. Ara reclamen aquest dret per anar a Taradell, en el cas de l'ESO, per als 3 alumnes que han d'anar a Taradell i que en un futur encara en podrien ser més. I reclamem aquest transport per això, per cohesió territorial i per cohesió també de poble, perquè el que s'ha vist molt aquí a Espinelves és que quan han ficat un transport fins a Viladrau per a l'escola, pràcticament la totalitat dels nens van a Viladrau. Llavors, abans hi havia molta dispersió i en canvi ara tots van pràcticament a Viladrau. Llavors això també genera cohesió dintre el poble. Les famílies afectades recorden que a l'inici del curs 2023-2024 es va demanar per instància al Consell Comarcal que es posés transport escolar que pertoca als alumnes d'Espinelves, petició que es va tornar a fer el curs següent, sense rebre cap resposta oficial. Per això s'ha interposat una demanda per silenci administratiu contra el Consell, que actualment està pendent de resolució. Ho hem tirat endavant judicialment, ells entenc que s'escuden amb el tema de la beca, no es poden escudar amb un tema pressupostari perquè la llei de la infància sí que diu clar que l'educació i l'infància són de prioritat pressupostària, amb la qual els diners que hi hagin s'haurien de posar perquè els nens poguessin anar a l'escola. Uns i altres esperen que el Front Comú i Fer-ho Públic els pugui ajudar a desencallar la situació.